Bona tarda, benvinguts a la Casa Vermut Padró, soc el Marc. Qui vingui a visitar la Casa Vermut Padró, el que trobarà en aquesta experiència és saber com s'elabora un vermut. Podràs veure el vi base, les infusions d'herbes, l'alcohol, totes les herbes les pots olorar a través d'unes infusions, després veuràs tot el procés a acabar el vermut dins d'una botella. Doncs hem arribat i el Marc ens ha començat a explicar des de tota la història que hi ha d'aquí a Vermuts Padró i tots els processos d'elaboració dels vermuts que fan, que són espectaculars. I hem acabat tastant tot el que ens ha explicat, fent un tast de 8 vermuts. Fer país és que tothom sàpiga una mica més de cultura de tots les begudes en general. És un producte que coneix molt la gent, però que igual té desconeixença a com es treballa aquest producte. Com més gent la conegui, com més gent la treballi, al final sortim guanyant tots. M'ha agradat moltíssim, a més de tota l'explicació i tota l'experiència, tota la part que tenen de poder olorar els aromes, poder tocar-los, poder veure'ls, i jo que sóc una persona que no m'agrada gaire el vermut, m'ha semblat fascinant l'experiència i a part els vermuts estan boníssims.